una cosa que a vegades surt per la culata és l'enviament de SMS no desitjats. Què penses de l'enviament de SMS desitjats? També altre cop depèn molt del tipus de negoci que tinguis, però jo crec que cada cop el tema publicitari tendeix més cap a la no intrusió i cap al fet experiencial. És a dir, ens agrada que aquella informació que rebem ens generi algun tipus d'experiència i a partir d'aquesta, si aquesta experiència és positiva, nosaltres serem difusors d'aquesta experiència. En el moment en què qualsevol experiència d'aquesta és negativa, com per exemple un SMS no desitjat, ja apartem de la nostra ment, diguem, aquell producte, aquell servei, perquè allò no ens agrada. És a dir, considerem que està invadint el nostre espai. Per tant, molt en compte amb el tema dels SM, de les campanyes amb SMS, ben fetes poden tenir molt bon resultat, però altre cop aquí una molt bona estratègia de màrqueting a darrere, una molt bona estratègia global de la campanya et pot fer tenir una campanya d'èxit amb aquest tema.